Doncs molt bona tarda, senyors i senyores. Benvinguts a l'Àgora Port, l'estand del Port de Barcelona en el marc del Saló Nàutic 2023. Durant tot el dia, de fet ja des de dimecres, en aquest espai s'han succeït xerrades, s'han succeït taules rodones i tota mena d'activitats per difondre coneixement i parlar de la Copa Amèrica. Però ara arriba un moment més distès, arriba el moment de la diversió, que també hi ha espai per la diversió en aquest estand, i per això us deixo amb Miquel Guarner, perquè serà el mestre de cerimònies de l'acte pel qual tots heu vingut aquí, que és el lliurament dels Premis a la Innovació del Clúster Nàutic Català. Quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies, Bàrbara. Vinga, molt bona tarda a totes i a tots. Estem encantats de rebre-us i aquest és el programa que tenim per avui i voldria donar primer de tot la benvinguda a l'Amadeu Núñez, que és el president del Clúster Nàutic Català, que us adreçarà unes paraules a tots vosaltres. Hola, bona tarda, amics, amigues, autoritats pertinents. Des del Clúster Nàutic Català volem agrair al Port de Barcelona l'oportunitat que es dona per poder presentar la nostra associació. La nostra associació té molts anys, crec que és des de l'any 69 que es va fundar, i volem agrair al Port de Barcelona el seu compromís en la sostenibilitat, en el medi ambient. Nosaltres apostem per això. Crec que ara mateix som uns 110 socis de tota Catalunya i apostem per la sostenibilitat i per l'electrificació i per tot el que és millorar les aigües del Mediterrani. Nosaltres li volem donar també les gràcies a Fira de Barcelona perquè hem arribat aquest any en un acord amb ells per promocionar tots els socis de dins per promocionar el saló amb més metres quadrats i per intentar tornar a portar el Saló Nàutic de Barcelona on estava fa uns anys, a primer nivell europeu. Res, només donar-vos les gràcies per estar aquí i ara continuarà el Miquel amb tot el que tenim a fer ara mateix, que són moltes coses. Vinga, fins ara. Bé, doncs moltes gràcies, Amadeu. I començarem avui fent una molt breu presentació de la nostra entitat perquè molts de vosaltres ja la coneixeu però altres no la coneixeu. Llavors, la nostra entitat és una entitat que formalment va ser inscrita l'any 69, tot i que realment va iniciar les seves activitats abans, perquè aquesta foto, aquesta imatge que veieu al peu és de l'any 63, vull dir, i ja deia el rètol Associació d'Indústries Nàutiques, però formalment no estàvem inscrits. Aquesta entitat es va inscriure el 4 de setembre del 69, por Dios, España y su revolución, no sé quantes coses, però mitja dotzena d'anys abans ja hi érem. De fet, el nostre origen com a associació es remunta a Jaume Gallard, de Drassanes Gallard, i amb Paco Viudes, de Drassanes Viudes, que el que volien era fer un saló nàutic. Van anar a parlar amb Fira de Barcelona per llogar els espais de la Fira de Mostres a principis dels anys 60 i els hi van demanar 1 milió de pessetes. I llavors van dir, vale, bien, no ho podrem fer, ja ho fareu vosaltres. I aquesta és la història del saló, des d'aleshores, el saló nàutic que està fent el Saló Nàutic. Seguim això després de l'anècdota simpàtica. Una de les nostres principals activitats és la preservació del medi marí. Però no per res, és que com a principals actors interessats econòmicament pels nostres negocis, tothom que vol navegar per gaudir del medi marí. Llavors, com que nosaltres volem seguir venent vaixells, volem seguir llogant embarcacions, tota la vida, abans que existís la paraula sostenibilitat i preservació, nosaltres ja estàvem pendents d'aquesta història.
Ja érem els primers interessats en tota aquesta història. I ara, com a principal novetat per aquest 2024, hem fet una cosa molt interessant, que és una guia de bones pràctiques mediambientals per la preservació del medi marí, per les empreses nàutiques, juntament amb un certificat d'empresa sostenible i juntament amb tota una sèrie de consells i recomanacions per a les empreses del sector per tirar endavant, que el sector tiri endavant d'una manera respectuosa amb el medi ambient. I clar, tot això per què és? Òbviament és per promoure l'economia blava, que és el que nosaltres ens dediquem. Nosaltres, com a entitat del sector de més de 50 anys, ens dediquem a promoure la nàutica d'esbarjo a Catalunya. I com que ens dediquem a això, doncs el que volem és que la nàutica funcioni. Això són els segells que nosaltres tenim, unes plaques que adrecen a les empreses associades com a empreses sostenibles. Si han fet el curs, aquest curs que tenim online, per obtenir l'etiqueta d'empresa sostenible juntament amb l'etiqueta d'empresa associada. I ja està, aquesta és una breu presentació de qui som i què fem. A partir d'ara, avui es tracta de presentar els premis a la innovació. Però, com sempre fem, cada any volem distingir també a persones que han merescut un reconeixement per la seva trajectòria professional en la promoció de la nàutica d'esbarjo a Catalunya. Aquest any nomenem 3 persones més, una per Girona, una per Barcelona i una per Tarragona, i aquestes persones que nomenem avui i que volem distingir com a socis d'honor són per Girona en Manel Salart i Regincós, fundador de Motonàutica Manel, que són de Cadaqués. També per Barcelona tenim, malauradament, perquè va morir el passat mes d'abril, en Lluís Bosch Fontcoberta, fundador de la revista Nàutica i Yates de Barcelona. I per Tarragona teniu en Tomeu Darder, que va ser el fundador de Castimar, una empresa ubicada a Cambrils. Són aquests 3 els merecedors del nostre reconeixement. I ara quasi que voldria demanar la paraula que pugi l'Amadeu, el nostre president, mentre jo explico una mica una breu biografia de cadascun dels 3 perquè pugui lliurar els guardons o les plaques amb aquestes 3 persones. En Manel Salart, de Cadaqués, va estudiar mecànica, va obrir un taller a Cadaqués l'any 73 i a mesura que el sector va anar creixent i va anar creixent la flota, la seva empresa va anar expandint-se i actualment tenen diverses botigues, tenen 2 botigues, tenen una instal·lació de 5.000 metres quadrats i tenen, realment són el millor servei que hi ha pràcticament a tota la zona aquella de l'Alt Empordà, una de les principals botigues. Cal destacar també que la seva esposa, la Montserrat, la Maria Lluïsa Casanovas, sempre va estar amb ell, de la seva mà, el va ajudar tant com va poder i va ajudar a fer créixer el negoci i que ara actualment, després de 50 anys, ja hi ha una segona generació que està encapçalada per la seva filla, la Montse Salart, i pel seu marit, en Frode Hopland. Casualment, aquest any coincideix que era el 50 aniversari de la fundació d'aquesta nàutica, però això no té res a veure. Vull dir, ha coincidit i fatalment, mira, aquí aprofitem l'ocasió per donar-li aquest petit reconeixement. I aquest és en Manel, que no he tingut ocasió de veure'l, però ara el veurem. Ah, mira, hola, Manel. Me'n recordo fa 25 o 30 anys, quan venies a buscar barques a Yamaha, aquelles de la Cesa, les Keilargos, que jo venia amb la Maria Àngeles de la Raya. Ara parlarem. El següent, malauradament no el podrem trobar avui aquí, vindrà la seva parella, perquè encara no fa mig any
va faltar després d'una llarga malaltia. El Lluís, què hem de dir? Doncs també, tota la vida dedicada a la nàutica. Mira que ens havíem discutit amb en Lluís i m'encanta perquè era, amb perdó, el Pepito Grillo del periodisme nàutic. Sempre fotia... Bueno, jo recordo una vegada, ja farà 25 o 30 anys, que vam anar a fer una prova d'una presentació d'una flota d'embarcacions que jo havia posat per lloguer a Mallorca, amb 3 embarcacions. Bueno, i jo, que en aquell moment era molt novato, vaig comprar per fer el photoshooting unes gambes, uns peixets, un no sé què, i em diu, bueno, amb la canya com anem a pescar gambes? Bueno, jo, ignorància meva, però ho tinc gravat al cap. Bueno, el Lluís venia de ben jove de la revista Yate i Motonàutica i després, quan van tancar aquestes revistes, amb els seus socis Germán de Soler i a la Mercè Alcaide, van fundar Nàutica i Yates, de la que també va ser el director fins que va faltar, doncs ara fa uns mesos. Periodista, bueno, tota la vida publicant, és una persona, doncs la veritat, molt, molt estimada per tots nosaltres també, i molt coneguda perquè ha estat sempre al peu del canó i treballant i promovent els interessos de la nàutica. I aquí està el pobre Lluís, doncs mira, fent una de les seves proves de mar amb alguna de les embarcacions. I el tercer d'avui, que ja l'he vist amagat per aquell racó, en Tomeu, que ara fa anys que no ens veiem, però bueno, me n'alegro molt de veure'l. En Tomeu Darder, Maries, bueno, des de ben petit li venia l'afició del mar, va créixer en el Club Nàutic de Tarragona, bueno, ja li venia de família, el seu futur el veia fent de capità, però va acabar fent de la seva afició la seva professió. I el 1985 va acabar fundant l'empresa Castimar, de la que va ser el seu director durant més de 30 anys, fins que ara fa molt poquet la va vendre i va prendre el relleu en Carlos Asens i Urbieta. Bueno, la veritat és que el Tomeu va estar sempre molt preocupat, molt conscienciat amb el tema de la formació. De fet, havíem parlat moltes vegades perquè nosaltres vam promoure un cicle, de fet, l'únic cicle estatal de formació professional de manteniment de vaixells d'esbarjo, però clar, ell es dedicava i estava molt interessat en el tema de la refrigeració, de la climatització i tot això, i no era suficient especialitzat per ell, però bueno, com sempre, la formació professional per ell va ser molt important i per això ell es va dedicar sempre a formar els seus equips comercials, els seus equips tècnics de tota Espanya, per poder donar un bon suport tècnic a totes les empreses que hi havia al país. I avui dia no cal dir que Castimar és un referent en el sector nàutic nacional i també internacional. I mira, aquí que guapo està amb el seu barret. Doncs ara, Amadeu, sisplau, quan vulguis, tenim allà les plaques preparades. Molt bé, guapo. Ara volem cridar a la parella del Lluís Bosch. Que no sé com t'ha dit, perdó. I també podríem cridar a l'Albert i a la Cristina, els fills d'en Lluís. No ho he sentit?
Bueno, i per acabar amb aquesta part de les distincions de socis d'honor del 2023, doncs cridem amb Tomeu Darder, que el tenim per aquí. Bueno, i ara, després d'aquesta petita i primera introducció en la que hem atorgat les distincions dels socis d'honor del 2023, passarem a fer la presentació dels premis a la innovació, la sostenibilitat i l'economia en el sector nàutic, quin nom més llarg. I bueno, vamos a ello. Aquesta és la 8ª edició. Ja fa 8 anys que vam començar amb aquesta història i acumulem ja quasi un centenar de projectes d'innovació des que vam començar. La veritat és que cada any als membres del jurat ens costa més el poder decidir, el poder triar i el poder veure cap a on anem i a qui otorguem cadascuna de les distincions. Però bueno, havíem de triar i en aquest 2023 els membres del jurat vam començar fent una petita selecció i vam triar 5 finalistes i aquests 5 finalistes, per ordre de presentació de candidatures, són els següents. El primer de tots és el model Max de K-Cycles, que és una bicicleta aquàtica. Després explicaré una mica més de cadascun. El segon és el Sublife de SJ3 Solucions Nàutiques, que és un projecte d'equip de busseig a mig camí entre l'esnorkel i l'escuba. El tercer projecte que tenim avui de finalista és el Sea Starlight de Océano d'Experiencias, que és un projecte que uneix la navegació amb el turisme d'estrelles. El quart projecte, torretes Marcon de Viltec, que són torretes 100% reciclables i construïdes amb material de polietilè reciclat per ports i càmpings i altres aplicacions. I el cinquè finalista, també per ordre de presentació, és el Sea-Pen de DocPro, que és una solució que manté les embarcacions lliures d'incrustacions perquè les manté a sobre de l'aigua sense estar en contacte amb l'aigua. Ara us presentarem una petita imatge de cadascuna d'elles i una breu descripció. El model Max de K-Cycles és una bicicleta que podríem dir que hi ha altres semblants en el mercat, però com a particularitats té diverses coses. Que està dissenyada, fabricada a Barcelona i que inclús el motor elèctric, que és opcional, que la pot equipar, també està dissenyat i fabricat, en aquest cas no a Barcelona, al Papiol, que és quasi Barcelona també, i això per nosaltres és un plus. Molt bé. El segon projecte finalista és el projecte Sublife de SJ3 Solucions Nàutiques, que, com he comentat abans, és un equip de busseig a mig camí entre l'esnorkel i l'escuba, perquè per poques profunditats, fins a 2-3 metres de profunditat, permet bussejar sense haver d'utilitzar bombones i, a més, també permet utilitzar aquest aparell tant per activitats lúdiques com per activitats professionals. Què vol dir? Que, per exemple, en ports, per treballs portuaris, per netejar els cascos dels vaixells, es pot utilitzar. I la particularitat o la principal diferència o el principal valor afegit que té respecte a altres projectes és que té un equip d'il·luminació amb un sistema LED
que permet que per aquesta poca profunditat puguin tenir una bona visibilitat per poder fer aquestes feines i poder tenir aquesta visibilitat. Molt interessant. Per això l'hem triat, clar. El tercer projecte finalista, aquest és ben curiós, és el projecte Sea Starlight. I aquest projecte Sea Starlight, què és això? És turisme d'estrelles. És un turisme nàutic on, no sé si alguns de vosaltres coneixeu la Fundació Starlight. La Fundació Starlight, que de fet vam anar a visitar a la directora general de turisme amb el Xavier, amb el precursor d'aquest projecte, és un projecte on la principal idea és conjugar el turisme nàutic, el turisme sostenible, el turisme d'estrelles, tot això com una única activitat. I en lloc d'anar a dalt de la muntanya a veure les estrelles, doncs agafen un vaixell, se l'emporten mar endintre a 10 o 12 milles i des d'allà poden observar el cel d'una manera meravellosa, sense que hi hagi contaminació lumínica i de més. Com a particularitat, només dir que han aixecat una subvenció europea de més d'1 milió d'euros per poder tirar endavant aquest projecte, que això vol dir que segurament és una cosa que val la pena. El quart projecte finalista que tenim avui, que amb perdó, això no és un projecte perquè això és una realitat, hi ha ports catalans que ja tenen aquestes torretes instal·lades, però és un projecte i és un producte, podríem dir, molt nou. Són les torretes Marcon de Viltec, que són torretes de servei intel·ligent que a nosaltres ens interessa la seva activitat per als ports, però també són d'aplicació per a ports i per a qualsevol altre espai que requereixi aigua, llum i el que sigui. I com a particularitat, a part que funcionen com han de funcionar estupendament i la mar de bé, doncs que la seva carcassa és 100% reciclable, està construïda amb polietilè de materials reciclats, ja si entrem en detall dels taps de les ampolles i totes aquestes coses, i llavors a l'hora de degradar-se, la degradació que es produeix en els materials queda uniforme, no queda malament i poden perdurar i durar molt de temps en els ports i en els pantalans i, molt xulo. I l'últim dels projectes finalistes d'avui és un projecte que ens ve pràcticament de les antípodes perquè està produït per una empresa que es diu DocPro, que estan ubicats a Austràlia, però tenen un importador, un distribuïdor a Catalunya, que és distribuïdor i importador per tota Catalunya, i el que fan és un sistema de dic sec en el qual aixequen l'embarcació de l'aigua de tal manera que l'embarcació no està en contacte amb l'aigua i llavors elimina tot tipus d'incrustacions, d'algues i de tot allò que s'hi adhereix en el casc. Evidentment, té totes les avantatges que els navegants coneixem, que no cal pintar el casc, no cal pintar no sé què, no es produeixen, amb la qual cosa el valor de rebeta de l'embarcació augmenta i realment és molt interessant. I ja ho tenim. Aquests són els 5 projectes finalistes. O sigui que ara passarem a desvetllar una mica el jurat, que és el que ha triat com a guanyadors, en quin ordre i en quin no sé què, per donar els nostres premis a la innovació, la sostenibilitat i l'economia blava en el sector nàutic. Llavors, si voleu, Marc, Lluís, si queréis subir, por favor, que vamos a dar paso ya. Chachán, chachán. No, tu encara no. Molt bé. I ara passarem al lliurament dels premis. Però abans de donar pas al lliurament dels premis, aparteu una miqueta. Una mica prou, no tant. Jo volia fer una petita referència als nostres patrocinadors, que són els que ofereixen els premis. O sigui, el primer premi està pensat per als emprenedors, per gent que no tenen empresa però que presenten un projecte,
i és un primer premi en el que el nostre patrocinador Escura ofereix les despeses de constitució d'una nova societat i l'empresa Izando Service ofereix la creació d'una web corporativa, una web one page per a aquesta empresa. El segon premi és aquest rellotge tan xulo de Garmin, aquest Quatix, i el tercer premi és el Paddle Sub de l'empresa Recambios Marinos, un Golden Ship superxulo també, no sé si és de 10 o 12 peus, però bueno, molt xulo. Molt bé. Llavors, com a petit comentari, com que aquest primer premi està pensat per a empreses emprenedores, per joves emprenedors, pot donar-se el cas que el guanyador no sigui un jove emprenedor, amb la qual cosa el que tenim consolidat de fa anys és que el guanyador tria el premi, sigui el primer, el segon o el tercer. Per nosaltres ens dona igual i el que volem és que tothom surti mínimament content. Per això és una empresa consolidada i ja té pàgina web i ja està constituïda, no li fa falta el que donem com a primer premi, tot i que el valor econòmic sigui una miqueta més alt. Tot i que, bueno, doncs ja està. Llavors, ara ja sí, primer de tot, anem a demanar, anem a lliurar aquests dos projectes que són els dos finalistes que han tingut la placa, l'accèssit, diguem-ne així, que no són guanyadors però que han quedat com a finalistes i que són aquests. Són el Kai Cycles, el Max, que recull el premi en Ramon Garcia, i d'altra banda, el Cipen, que recull el premi, l'Ivan Sabau. Bueno, podem fer fotos ara i després i... Molt xuleda. No, ho hem arreglat una mica, ho hem arreglat. Ei, Ramon, a tu. Bueno, doncs ara queden 3 finalistes i queden 3 premis. Ja queden menys opcions, o sigui que ara anem a veure què és el que passa. Doncs mira, ara surt aquí el tercer premi és per a... Per Sea Starlight de Océano de Experiencias. Que recull el premi en Xavier Martínez. Sí, no, ya te vas a tomar por culo. Bueno, i ara ens toca el segon premi, que el segon premi el lliurarà... No me'n recordo. En Marc Sangles, que és el secretari d'Infraestructures i Mobilitat de la Generalitat, i el segon premi, com ja veieu aquí, és per al projecte Surf Life d'en Josep Ramon Velo, i molt bé, Josep Ramon, una abraçada molt gran. Bueno, ja només queda un, i ara, com ja és fàcil adivinar perquè teníem 5 finalistes i n'hem repartit 4, el que queda crec que ja us el podeu imaginar, però per si no us en recordeu, el guanyador d'aquesta edició del 2023, de la 8a edició, són les torretes Arcon, que la guanyadora és la Paula Vilanova, i lliura el premi en Lluís Salvador,
president del Port de Barcelona. Vale. Bueno, jo crec que no han donat ni el pa del suc perquè no l'he vist, ni el rellotge Garmin, ni el no sé què. Però bueno, ara ja parlarem amb els premiats i els hi donarem, ara farem una foto, farem el que sigui, i recordem que podran triar, el guanyador pot triar si vol una cosa o l'altra o el que sigui. I ara, per últim, per fer la cloenda, donem la paraula, si no recordo malament, primer en Lluís Salvador per fer la cloenda. Molt bona tarda a tothom. Agrair-vos en primer lloc per haver-nos convidat i per un costat a participar d'un acte que és molt d'aquells que fan pinya, que cohesionen un sector, i per altre costat, òbviament, també és un goig poder-vos acollir aquí, en aquesta àgora del port, que en definitiva volem que sigui un espai de tota la comunitat portuària en termes generals i, òbviament, també la comunitat nàutica, que és un dels elements més destacats d'aquest port de Barcelona. Dèiem, sembla que va ser abans d'ahir, quan fèiem un acte aquí, previ a la inauguració d'aquest fantàstic saló nàutic, que des del Port de Barcelona ens feia molt de goig poder acollir esdeveniments d'aquest nivell, com és el saló nàutic, o tot el que fa referència als projectes de la Copa Amèrica o altres projectes que durant aquests mesos passats i els mesos que vindran de cara a futur s'aniran desenvolupant dins del Port de Barcelona i, per tant, és un goig que el port sigui un espai obert on passin moltes coses molt rellevants. I també ens fa molt de goig, en la mateixa línia, que en aquesta àgora també passen coses rellevants en termes generals i coses rellevants per als diferents àmbits d'aquesta economia blava, d'aquest àmbit de la comunitat portuària en termes generals. I, per tant, encantats de poder avui estar aquí i acollir-vos. Una breu referència al que estàveu fent ara. Aquesta mena de lliurament de reconeixements els pots avaluar des de tres perspectives, aquest i qualsevol altre esdeveniment similar. El primer és qui ho organitza, qui és la institució, l'entitat que ho promou i que ho impulsa. En aquest cas, com hem vist, una associació amb més de 50 anys d'història. La veritat és que amb el document de l'any 69 ens has acollonit una mica, allò de la Revolució Nacional Sindicalista, ens has acollonit. Sort que després ho has arreglat i ens has acabat de generar una mica de motivació, però en tot cas el fet que una organització en aquesta trajectòria que aglutina 110 empreses del sector nàutic del conjunt del país, evidentment el fet que tingui el reconeixement, la trajectòria i el futur, espero, evidentment és un element fonamental. En segon lloc, avaluar els premis és important a què estan destinats, quin és l'element central, innovació i sostenibilitat. Segurament avui en dia no té sentit fer pràcticament res fora d'aquests dos eixos, d'aquests dos vectors. Innovació i sostenibilitat avui en dia no només és allò que ha de promoure el sector nàutic, sinó també tot el conjunt del sector marítim i de la nostra economia. I, per tant, és molt important que com a clúster, com a associació, marqueu la referència, marqueu quin ha de ser el futur als vostres associats. I, per tant, en aquest sentit, encantats de l'encert de l'orientació que li doneu als premis. I, en tercer lloc, a qui van adreçats. I, en aquest sentit, adreçar-ho a tot el que fa referència a les empreses vinculades a l'economia blava, evidentment, també ens permet dibuixar un marc en el que com a Port de Barcelona ens sentim molt còmodes. Sabeu que al Port de Barcelona ja estem treballant intensament amb aquest projecte, liderat per l'Eva Comus, la nostra directora d'innovació. Un projecte en el que, en la col·laboració de tots els actors i les institucions
que voltem l'entorn del sector nàutic, del sector marítim, hem de ser capaços d'ubicar Barcelona, d'ubicar Catalunya com un referent a nivell internacional en l'àmbit de l'economia blava. I acabo agraint i felicitant doblement a l'entitat promotora, a l'associació, al clúster, per aquest element de dinamització del sector i, en segon lloc, felicitar a les empreses que han rebut aquest reconeixement, perquè, òbviament, hem tingut l'oportunitat ara, en la presentació del Miquel, de poder-nos aproximar i, en definitiva, em sembla que són iniciatives positives que van en la línia de la innovació i la sostenibilitat i, per tant, felicitar-vos i engrescar-vos a continuar en aquesta feina. Moltes gràcies. Molt bé. Gràcies, Lluís Salvador, president del Port de Barcelona, i ara el nostre amic també, Lluís Conde, president del Saló Nàutic, ens adreçarà unes paraules també. Bona tarda a tothom. Jo crec que després de la cloenda tan perfecta que ha fet el president del Port, no cal dir moltes coses més. Enhorabona amb el Miquel, la veritat que... La veritat que és molt bona idea aquesta dels premis. Per mi jo soc un defensor absolut de la innovació. I avui estic una mica sorprès i trist, perquè no sabia que havia mort en Lluís Bosch. I jo era una persona que el trobava sempre aquí, sempre positiu, i l'he buscat, avui l'he buscat. I dic, et veig i no et veig. O sigui, perquè no sabia que s'havia marxat, no? O sigui que un record especial per a un bon amic de tots els nàutics i des de luego un bon amic del Saló Nàutic. Sempre ha sigut molt positiu en aquest sentit. I escolta, la innovació és... Si no hi ha innovació, no hi ha desenvolupament, no hi ha futur, no hi ha res. O sigui, la Copa Amèrica és pura innovació. Tot el que veurem l'any que ve a la Copa Amèrica són coses que ens estan dient que ho veurem aquí. O sigui, la nàutica, com els cotxes neixen, diguéssim, la innovació de la Fórmula 1, jo crec que la Copa Amèrica és el mateix, no? I a més estic content, perquè he vist que l'associació va començar el 9 de setembre del 69, que va ser el dia que vaig conèixer la meva dona. O sigui que, no sé si és bo o dolent, però ja està. I felicitats i que pugueu molts anys en donar aquests premis, que jo crec que val la pena. Gràcies. Amadeu. I ara la tercera autoritat a prendre la paraula i fer la cloenda és en Marc Sanglas, secretari d'Infraestructures i Mobilitat de la Generalitat i, a més, per la part que ens toca, president de Ports de la Generalitat. Vinga, Marc, gràcies. Molt bé, gràcies, Miquel. En tot cas, el president ja ens ha enviat un missatge que anem ràpid i, per tant, intentaré ser allò curt i, en tot cas, agrair primer al clúster el fet de convidar el govern de la Generalitat en aquest acte, en aquesta festa. Jo crec que és important. A vegades ens passem masses dies treballant i a vegades ens falten espais d'aquests, com avui, diguem, de reconeixement, de mirar-nos els uns als altres, de trobar-nos també en espais, diguem, on siguin més distesos i en poder reconèixer la feina de la nostra gent. I, per tant, agraeixo, diguem, la invitació, felicitar els premiats en qualsevol grau i a tota la gent que hi ha participat. Com ens apuntaven, un munt d'iniciatives que costa cada vegada més treballar o trobar, diguem, els premiats, però això vol dir que som un país viu. Som un país de mar, som un país amb més de 700 quilòmetres de costa, amb més de 47 ports arreu de tota la geografia catalana i aquesta costa ve molt ben parapetada per un interior que innova, i crec que és un encert aquests premis en el sentit de posar en valor tota la gent. Moltes d'aquestes empreses són gent del país, gent que genera economia i, per tant, aquesta economia blava tan important pel país. És importantíssim que anem treballant en aquesta línia. I com no podia ser, el país ha anat evolucionant, la nàutica ha anat evolucionant de moltes maneres en els últims anys i com no podia ser d'una altra manera, en l'actual context d'emergència climàtica és del tot necessari que tota la indústria, la nàutica i altres tipus d'indústries, mirin, treballin, innovin en l'àmbit, diguem, de la sostenibilitat.
anem cap a un element, de necessitat d'electrificació cada vegada més gran, de ports, de naus, i per tant la indústria camina cap aquí, i aquí la demostració més clara són aquests projectes que avui ens han presentat, i que per tant des d'aquest punt de vista és importantíssim que siguem conscients d'on ens trobem i cap on anem, i que per tant tots els sectors del país treballin en aquesta direcció que creiem que és la correcta i la directa. Per part nostra, per part del govern, donar suport al màxim a les iniciatives que surten, fem el mateix, ens posem deures també com a administració a fer els deures a casa nostra en l'electrificació dels ports, encaminar cap a aquesta sostenibilitat, i per tant des d'aquest punt de vista treballem també per preparar-nos per aquesta emergència climàtica que és cada dia més palpable. Avui som 13 d'octubre amb una calor bastant important, cosa que no es veia durant els últims temps i que ha anat consolidant-se aquest canvi i per tant aquests canvis de temperatura que afecten el dia a dia del nostre viure. Per tant, hi som, volem estar al costat del clúster, al costat de les diferents entitats nàutiques, i per tant mostrar el nostre suport i un cop més agraïment i felicitacions als premiats. Moltes gràcies. Bueno, i ara ja, per acabar del tot, farem dues coses. Primer de tot, el nostre president, l'Amadeu Núñez, us adreçarà unes petites paraules i després farem 3 fotografies. Una amb els distingits com a socis d'honor, una altra amb els guanyadors dels Premis a la Innovació i una altra all together. Vinga. Bueno, només donar les gràcies a tots vosaltres per haver vingut. Desitjar als que estem exposant i als que no, però que teniu empreses relacionades amb la nàutica, que aquest any vinent sigui una mica millor que aquest any, que va començar molt bé, però sembla que s'hagi capgirat una mica. I us esperem l'any que ve en els premis de reconeixement, 3 persones més com aquest any, que portaran tota la seva vida donant ales a la nàutica catalana, i el Premis d'Innovació per l'any que ve. Us esperem a tots aquí l'any que ve. Ara passarem al qui li vingui de gust a prendre una copeta i unes croquetes que fa el Miquel, que estan molt bones. Vinga. Bueno, sisplau, que pugi en Manel. Manel, vine cap aquí, deixa el puro. Ya lo he pillado, lo he pillado. Bueno, que pugi també la Dolors i que pugi també el Tomeu, que farem una foto de grup ara. Sisplau, ara que pugin els 5 finalistes i guanyadors dels Premis a la Innovació. No marxeu, que queden 2 fotos. Una per aquí. Vale. A veure, Josep Ramon. Queda el Xavier, que queda... A veure, Xavier. 1, 2, 3, 4... Me queda 1, ja els tenim tots. Vale, no. Bueno, vale, vinga. Tu que ets tan lleig al costat meu. Així de dir.
Bueno, i ara farem una foto tots. Els que han marxat, que tornin a pujar, amb Manel i amb Tomeu, i ja està, ja estarem tots. Sí, Manel... Bueno, si vol pujar la família... No. Bueno, doncs ara, per si no us en recordeu, hi ha un refrigeri preparat i anem a fer una copeta tots plegats. Vinga, moltes gràcies.